Hola, avui us porto els negritos de Tarragona. Hola, jo sóc l'Hugo de Hugo Challenge. Avui us porto un nou vídeo sobre els gegants negritos de Tarragona. Són centenaris. El negrito es va construir al 1856 i la negrita al 1859. El gegant negrito és un dels pocs gegants de mig cos de tot Europa. Els originals estan fets de fusta i estan guardats a la casa de la festa de Tarragona, i els d'ara són una rèplica del 2006. Els originals es va fer Bernat Verderol i els nous Àngels Cantós. El negrito mereix 2,47 metros i pesa 25 quilos, i la negreta 2,65 metros i pesa 35 quilos. Ara diré com són. El negrito porta un vestit blanc, porta un barret, porta una arracada, porta una corbata de color vermella i porta un paper. Ara la negrita. La negrita porta un vestit de color blanc amb ratlles de color vermell, porta un lloro i porta arracades. N'hi ha dos models d'aquests dos gegants de goma. El model, i ara no us assusteu, a l'antic. No s'assemblen en res. Ara us fico dos fotos dels de veritat i dels de goma. S'assemblen? Sí, tinc de donar les gràcies a la Jenny, que m'havia portat per al Pare Noel la negrita de Tarragona, i diu que s'assembla molt. Gràcies, Jenny. Mua. Recordeu que tinc un Instagram que es diu El Gegant i Jo, i pujo fotos de gegants, i us deixo un link a la descripció dels negritos de Tarragona ballant. Fins al proper vídeo. Adeu!